Doncs molt bé, benvinguts sigueu tots i totes en aquestes jornades que tenen com a objectiu central i primordial i primer celebrar conjuntament el dia de l'aniversari del conseller Lluís Puig i com a objectiu segon, òbviament no tan important i no pas d'un nivell tan elevat, parlar de l'exili del nord al sud i del sud al nord. La primera persona que avui ens parlarà és Enric Pujol i Casademont. Enric Pujol és historiador, és doctor en Filosofia i Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona, ha estat director de la Casa de la Generalitat de Catalunya a Perpinyà, també director del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, del Centre d'Història Contemporània de Catalunya, del Museu Memorial de l'Exili i president del Memorial Democràtic, i en principi res més perquè ja no li queda res més per presidir. Professor a la Universitat Autònoma de Barcelona i membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Va fer la seva tesi sobre Història i Reconstrucció Nacional, la historiografia a l'època de Ferran Soldevila, i ha dedicat diferents llibres i articles especialitzats a l'obra d'aquest historiador. També ha publicat Pierre Vilar i Catalunya, l'ofici d'historiador com a compromís, Paisatges de la retirada, Josep Tarradellas, el retorn del president, Petita història Francesc Macià, La matemàtica de la història, El dia de la llibertat, com serà la Catalunya independent, Tres imprescindibles, Soldevila i Vicenç Vives a Pierre Vilar, Josep Tarradellas, president de la Generalitat restaurada, Figueres, la Guernica catalana i el Diccionari biogràfic dels diputats de la Comunitat de Catalunya, entre la vintena llarga de llibres publicats, alguns d'ells en col·laboració i també de temàtica local. Té el Premi Enric Prat de la Riba, concedit per l'Institut d'Estudis Catalans, la medalla de la Fidelíssima Vila de Perpinyà i, entre altres iniciatives culturals, va ser comissari de l'exposició Carles Fages de Climent, Poètica i Mítica de l'Empordà. L'any 81, a l'Ajuntament de Figueres, Enric Pujol va ser un dels regidors més joves de Catalunya i avui és un dels historiadors més destacats i consolidats del nostre país. La seva conferència porta per títol Un exili per terra, mar i aire. Enric, quan vulguis. Si t'agafes un got, t'hi posaré aigua. Saps que tens 30 minuts? Sí. Bé, se sent bé? Bona tarda a totes i a tots, d'entrada. Certament el títol, com ha dit en Josep Lluís, és suggeriment dels organitzadors, que era per terra, un exili per terra, mar i aire. Crec que era un encert titular-lo així, perquè dona la idea de gran magnitud, d'un exili gegantí i d'una diàspora corresponent. Parlem de l'exili republicà de l'any 39. Aquesta doncs, seria una primera característica d'aquest exili, però tot seguit en remarcaria 9 més. Per tant, una miqueta aquesta intervenció es podria titular també o subtitular també 9 tesis sobre l'exili català del 1939. L'ordre en què les enumeraré no indica una jerarquia, són uns punts que penso que són fonamentals i característics d'això. La primera tesi és que l'exili del 39, com hem dit abans, va ser un gran èxode i provocar una immensa diàspora. Parlem de mig milió de persones en un primer moment, entre els mesos de gener i febrer del 39, són les que creuaran aquesta frontera, que ja ens hem referit, franco-espanyola. Marc Aureli Vila, que era el fill d'en Pau Vila, geògraf, implicat, oficial de l'exèrcit republicà, definir aquest exili com un veritable èxode.
ho feia servir com a exemple d'èxode. En el seu llibre, en un llibre que va editar posteriorment, quan ell ja va poder retornar d'aquest exili, que es deia Aportació a la terminologia geogràfica catalana. Per tant, això és un exemple, diguem-ne, doncs, de caràcter històric. Certament hi va haver una reducció d'aquesta massa de mig milió de persones en els primers mesos. Hi van haver molts retorns, ja siguin voluntaris o forçats, i podem dir que pràcticament aquesta xifra de 500.000 persones es redueix a 250.000. Penseu ara la xifra de 250.000 persones. És una barbaritat. I aquestes 250.000 persones faran un exili més o menys llarg, però sempre no d'anada i tornada, sinó d'anys. Per tant, realment, fins i tot en la demografia actual, són unes xifres desorbitants. Penseu què devien ser en aquella època en la qual no érem gairebé 10 milions, el que era el Principat. O sigui, imagineu-vos l'element. L'altre factor que també acompanya tot això és aquesta diàspora que diguem que serà seguida de tota aquesta massa que passa, diguem-ne, a la frontera. En un primer moment hi ha un gran allotjament al que és la República Francesa i sobretot a la Catalunya del Nord. Hi haurà, com sabeu, els camps de concentració, però també hi haurà tot de dones, criatures i gent gran que haurà pogut passar prèviament a la gran massa que seran repartits a diferents indrets dels departaments francesos. D'altres països, a part de la República Francesa, abans i després de la Segona Guerra Mundial, que esclatarà al setembre del 39, o sigui, pocs mesos després, són Mèxic, que és el més conegut perquè van ser molt ben acollits, van tenir la condició de refugiats polítics i això realment en aquells moments era una garantia de supervivència i de dignitat. Però, a més, República Dominicana, Xile, el nord d'Àfrica, Algèria, la Unió Soviètica, Andorra, dins de territori català, per tant, Gran Bretanya, Suïssa i d'altres estats europeus i americans amb una menor mesura, com Argentina o Colòmbia. Cal dir en aquest sentit que aquest exili va ser també d'una geografia variable, perquè parlem d'un exili iniciat l'any 39, però que no finalitza, de fet, fins la liquidació del franquisme, fins l'any 77, i si voleu d'una manera simbòlica amb el retorn d'un exiliat significatiu que era el president Josep Tarradellas, cosa que permet el restabliment també de la Generalitat. Després de la Segona Guerra Mundial, aquests països es veuen augmentats, hi ha variacions, Veneçuela s'hi pot incorporar, els Estats Units, que ja havien acollit un seguit de gent, també acolliran gent, Cuba, Brasil, Itàlia, Alemanya, que naturalment durant la guerra estaven en mans dels feixistes i dels nazis i que per tant no podien acollir refugiats en aquells moments. Molt sovint aquest exili se sobreposarà en el que era la gran emigració socioeconòmica del 19 i del 20, que ja havia creat totes unes estructures de casals i de centres que d'alguna manera permetien una sociabilitat i van, a la mesura del possible, també van poder acollir una part d'aquests exiliats. Segona tesi. La segona tesi és que fou un exili fonamentalment català, que això a vegades no es remarca prou. Catalunya i els països, el Principat de Catalunya i els països catalans hi tenen un protagonisme destacat. Aquí, naturalment, en aquesta intervenció ens centrem en l'aspecte català d'aquest gran moviment de masses, per tant, en l'impacte que aquest exili suposà per a la història de Catalunya i dels països catalans. Però aquest exili del 39 en una consideració absolutament global pot ser tingut també com un exili català. Per què? Bàsicament l'espai en el qual es desenvolupa en aquest primer moment del 39 és l'espai català i dels països catalans. És conseqüència de l'enfrontament del front català que ve determinat per la derrota a la batalla de l'Ebre. I, per tant, a partir de la derrota a la batalla de l'Ebre ja s'inicia una gran ofensiva franquista, el desembre del 38, que es revela imparable. La gent es va retirant cap a Barcelona pensant que allò serà un mecanisme de contenció, o podrà ser un front de contenció, no serà possible, l'exèrcit republicà està desfet per la derrota i aleshores puja tot cap a la frontera a veure aquesta funció de refugi que dèiem. Un altre element és que aquesta condició de territori fronterer que té el territori català és la que possibilita que l'exili sigui massiu.
per proximitat. Penseu que en aquest primer moment era decisiu aquesta fugida que hi ha, aquesta retirada que hi ha cap al nord, quan passa el darrer, pràcticament el darrer refugiat que passa a la frontera, arriben els franquistes. O sigui, estan a punt d'atrapar, que era el gran objectiu, atrapar la massa fugitiva i agafar aquestes 500.000 persones que s'estaven acabant. Per tant, l'exili és possible perquè el territori català és un territori fronterer. El contingent humà, hi ha una gran proporció de catalans. Per aquest fet, senzillament, de mallorquins i valencians inclosos. Un 40% es calcula d'aquests 500.000. També aquesta proporció es manté en aquests que mantenen aquest exili que dèiem més llarg. Certament hi ha molts no catalans en aquesta retirada, tot i que es fa tot en territori català. Qui eren? Sobretot refugiats. Els refugiats dels diferents territoris que havien estat ocupats pels franquistes durant la Guerra Civil i que eren acollits al Principat de Catalunya i al País Valencià, sobretot, perquè eren, diguem-ne, la rereguarda. Al Principat hi ha uns estudis d'en Joan Serrallonga que parla de centenars de milers de persones. Arriba a dir que hi ha refugiats al Principat prop d'1 milió de persones. Andalusos, gent de diferents llocs, que com veien els franquistes, i no eren aquí acollits en camps de concentració, sinó, com també ja s'ha explicat abans, en el cas de la Mainada, però aquests ja són gent gran i, diguem-ne, hi ha un volum molt gran, distribuïts en diferents llocs a càrrec dels mateixos ajuntaments en plena guerra, que hi ha molta carestia. I, per tant, doncs, és un sacrifici conjunt però organitzat. És cert que no es produeix massivament, això és progressiu, és a mesura que cau un territori, doncs acullen, penseu, per exemple, tot això que havíem dit de la desbandà andalusa, que realment doncs molts arribaran aquí. No sé, la tecnologia ha patat tot o què? Podem fer-ho sense vídeo, Això m'ho he de descomptar, és un temps de descompte. Però què passava? No se sentia bé? No, sí, però no sé què està fent ara. Sí, és millor, gràcies. Bé, com us deia, per tant, sí que hi ha un contingent de molta gent que no és catalana pel fet que estaven aquí. O sigui, estaven aquí i això, doncs... Qui més hi havia, a part de tota aquesta massa de refugiats, que ja diguem que són milers de persones? El mateix govern de la Segona República. El govern central, per dir-ho d'alguna manera, havia arribat a partir del 37 a Barcelona, primer a València, després a Barcelona. Hi ha les grans figures, però penseu que vol dir que hi ha tot un exèrcit de funcionaris i responsables de diferents ministeris, de policia, etc. I això crearà una gran tensió amb la Generalitat perquè hi haurà una retallada de competències. També hi haurà els representants del govern basc. Penseu a la plaça... hi ha una placa a Barcelona, al Passeig de Gràcia, que recorda aquest fet de la vinguda i l'acollida del govern basc. I, naturalment, hi ha els catalans, diguem-ne, del País Valencià, de les Illes, que també s'havien acollit en aquest Principat. Així mateix, després del 39, passem la frontera, però tornem a territori català igualment. I per tant hi haurà els camps, etc., i gent acollida en el que és també Catalunya Nord. Però fins i tot després, més tard, sabeu, al febrer no s'acaba la guerra, amb el pas de l'exili, hi ha 2 nuclis, una a València, al País Valencià, i un altre a Madrid, doncs bé, un dels últims reductes també és el País Valencià. Per tant, també participa d'aquest gran exili. Hi ha tot un seguit de gent que podrà fugir cap a Algèria amb vaixells, amb alguns avions, i per tant, doncs, això que dèiem d'aquest, diguem-ne, espai d'aquest primer exili, doncs, en bona part és el mateix espai català. Tercera tesi. A l'exili es pot preservar la representació política
i la preservació de la llengua, cultura i identitat pròpia. La representació política, enllà de ser dels aspectes estrictament territorials, hi haurà una representació política catalana a l'exili que serà la Generalitat a l'exili. Serà la instància de govern que s'havia pogut assolir. És el gran símbol de l'autogovern en el qual també aspiraven la resta de territoris catalans. El País Valencià està tramitant una autonomia i, en el cas de les illes, fins i tot Menorca, en el moment que hi havia hagut la discussió de l'Estatut, es havia plantejat que estés en el que era l'Estatut de Catalunya. Aquesta funció de representació política a l'exili es farà molt de mal als vencedors i voldran un càstig exemplar que serà l'afusellament i l'execució de Lluís Companys sense cap mena de garantia judicial, per tal d'acabar definitivament amb tota idea de l'autogovern. Certament aquesta representació política també es donava en el cas de la República Espanyola, que es mantindrà molt d'anys a l'exili, i també del govern basc, però en el cas de la República Espanyola i de la Generalitat hi ha una evolució desigual. La Generalitat a l'exili podrà jugar un paper molt destacat en l'etapa de liquidació del franquisme i es podrà restablir la institució i mostrar una continuïtat amb la institució republicana, i la República Espanyola no, perquè serà sacrificada pels partits majoritaris en aquest procés de transició, teòricament republicans. Per tant, aquest manteniment de la Generalitat en l'exili no és una qüestió simbòlica, que també, sinó que és una qüestió política decisiva i que jugarà un gran paper en aquest procés que dèiem de liquidació del franquisme. L'exili també tindrà una gran transcendència en l'aspecte lingüístic i cultural i diguem-ne que és el nostre signe d'identitat bàsic. L'exili en serà el dipositari. Serà qui assegurarà des del primer moment sobretot la continuïtat i el desenvolupament de la llengua i la cultura. La Generalitat mateixa mantindrà un tramat cultural a través de la Fundació Ramon Llull, de l'Antoni Maria Esbert, per tal d'assegurar publicacions de qualitat amb una certa incidència, com a mínim, pel que és la comunitat exiliada i per l'interior. Penseu, per exemple, a la Revista de Catalunya. La Revista de Catalunya, impulsada per la Generalitat, serà un òrgan que es mantindrà en aquests primers moments com una referència per poder acollir la llengua i el que seria la cultura pròpia. També els diferents partits, sindicats, iniciatives personals diverses emprendran revistes per tal que hi hagi aquesta continuïtat lingüística i aquest desenvolupament cultural. Penseu que Albert Manent i en Robert Surroca Tallaferro arriben a dir que hi ha unes 300 capçaleres de revistes en català a l'exili, al llarg de tot aquest llarg exili que diem. Per tant, és especialment cert aquesta preservació de la llengua i cultura en els primers temps, però també fins al que és el final del franquisme. De fet, l'exili cultural tindrà un prestigi perquè, sobretot després de la Segona Guerra Mundial, serà el que estarà connectat amb el nou món i les noves idees que sorgiran de la Segona Guerra Mundial. En realitat, amb això ja en tenim o en part participem d'una visió distorsionada. Molt sovint des de l'interior es pensava que l'exili eren els que estaven fora d'Onda. No, els que estaven fora d'Onda eren els que estaven a dins, que estaven en un pou, que era el franquisme. Els que estaven a fora estaven connectats amb un món nou, que és el que sortirà després de la Segona Guerra Mundial. També, des de l'exili, no només podien acollir les noves tendències, tots els nous corrents que sorgiran, ja dic, a partir de la Segona Guerra Mundial, sinó que també asseguren la continuïtat de l'etapa de preguerra amb la tradició cultural catalana. Penseu que en els anys 50, el cas d'en Joan Fuster és emblemàtic, és la connexió amb l'exili que és decisiva per la seva maduració i desenvolupament personal. Ell està connectat per correspondència, per tant, li omplen, ell, per dir-ho així, des de Sueca pot tenir una visió
molt de conjunt, però Vicenç Vives mateix, que fa Notícia de Catalunya, la primera edició de l'any 54, encara no fa gaire referència a la qüestió de l'exili, però ja a la segona edició de l'any 60 ha connectat amb Ferrater Mora, amb el filòsof, i, per dir-ho així, aquesta Notícia de Catalunya queda impregnada per als principis que enumerava el filòsof Ferrater i Mora en les formes de vida catalana. Quarta tesi. És un exili republicà i antifranquista. El gran exili de l'any 39 no va ser l'únic. Hi va haver abans de la guerra, hi va haver abans el del 36. Gent que va fugir de la repressió revolucionària dels primers dies. L'exili del 36 és més complex del que normalment s'ha dit. Certament hi havia gent de dretes, eclesiàstics, hi havia partidaris d'en Franco, etc. Però també hi havia gent antifranquista, republicana, d'esquerres, només cal parlar de Ventura Gassol, de Josep Maria Espanya, que era el conseller d'Interior, o de Josep Carner Ribalta. El 39, la data de 1939, determina un punt d'inflexió en aquest món de l'exili. Per què? Perquè els que resten a l'exili seran antifranquistes. Claríssimament, hagin marxat l'any 36, hagin marxat l'any 37, hagin marxat l'any 38 o hagin marxat l'any 39 o posteriorment. Per tant, anar-se'n a l'exili, mantenir una actitud d'exili, era un signe d'antifranquisme. I aquest antifranquisme era complex. Hi havia religiosos, el cardenal Vidal i Barraquer, el canonge Carles Cardó, un mecenes molt més ric com Rafael Patxot, que s'exiliarà a Suïssa. Per tant, antifranquisme definit justament pel 39 i per l'actitud que pren cadascú. Certament, la immensa majoria eren republicans. L'ideal era la restitució d'un règim republicà identificat amb un règim democràtic popular, per diríem, amb una república social avançada. Aquesta era una mica la idea. Així mateix, l'exili tenia aquest caràcter republicà també d'una manera institucional. Ja hem parlat de la Generalitat de Catalunya a l'exili. El mateix, la República Espanyola també. Penseu que quan hem dit que la van sacrificar en la transició era reconeguda per un munt de països. Tenia passaport propi. I això es va acabar. Cinquena tesi. És un exili en mutació. Tendim a veure'l com un tot ahistòric, o bé de reduir-lo a l'exili de l'any només 39, i no anar cronològicament més enllà. Fins i tot els llibres de text, quan surt l'exili surt l'any 1939 i comença i acaba en aquest any, i s'ha acabat. Però en realitat hi ha grans períodes amb característiques pròpies i ben diferenciades. El primer moment és la retirada del 39, que dèiem, des de la batalla de l'Ebre fins a la frontera. Un segon moment és la participació en la Segona Guerra Mundial i la decepció subsegüent. Hi haurà una participació dels exiliats a la resistència francesa, amb els aliats a Gran Bretanya, exiliats aniran als camps nazis o bé a la Unió Soviètica, i tothom es pensava que els aliats, a canvi, tombarien Franco, com havia passat a Itàlia i com havia passat a França. Per tant, hi haurà, des del món de l'exili, un intent de forçar una intervenció, hi haurà l'ocupació dels maquis de la Vall d'Aran i després vindrà la gran decepció. Els aliats no derrocaran en Franco i entrarem a dins d'una lògica de la Guerra Freda, que marcarà una nova etapa. Guerra Freda i el que seria afermament franquista, i això fa que l'exili sigui molt llarg. Si fins a aquell moment la gent s'esperava, s'acabarà la guerra, els aliats vindran i podrem restituir tot això, realment es veu que això ha d'anar, aquest exili ha de durar molt. Hi ha gent, per tant, que a partir de veure que s'aferma el règim franquista, tornaran, i d'altres marxaran, hi haurà un regrupament familiar, també al final de la Segona Guerra Mundial, per tant, l'exili anirà variant les xifres i la gent. A la mateixa Generalitat de Catalunya, a causa d'aquest fet, hi haurà un relleu. Josep Irla, que havia estat el president que havia substituït Companys després de l'afusellament, serà substituït per Tarradellas l'any 54, que anirà més a un model
unipersonal, il·limitat, molt limitat econòmicament, però de gran valor simbòlic i polític, com hem dit. I encara hi haurà, a partir dels 60, uns grans canvis en el món de l'exili, que serà una nova generació d'exiliats. Als anys 60 fins als 70, a causa de la creixent oposició antifranquista, hi haurà nous exilis, gent que ha de marxar perquè el persegueixen, i empalmaran amb el que seran els de l'any 39. I encara hi haurà aquesta darrera etapa del 75-77, del final, que dèiem que seria del final de l'exili antifranquista com a tal, que encara n'hi haurà més. Hi haurà una intensificació contra la idea general que la transició va ser tot de color de rosa. La transició va ser un dels moments, a part dels anys 40, de màxima, intensa confrontació. Molt dura, amb molts de morts. Això, i amb molts de detinguts, milers a les presons franquistes, en aquells anys. Per tant, no van ser uns anys de flors i violes, tot el contrari. I hi van haver, doncs, exilis relacionats amb això. Sisena tesi, l'exili és clau en la lluita antifranquista, fins al darrer moment. Hem parlat de la importància del manteniment de la Generalitat republicana, però fou clau en tot, en la dialèctica exili interior de tota l'oposició, dels principals partits. Penseu que la direcció política dels principals partits i sindicats era a l'exili. A París, però Tolosa de Llenguadoc era, per la proximitat de comunicacions, eren grans centres de republicans i de gent que era un actiu antifranquista. Anaven i venien, però a més també més lluny. Londres, penseu que ja des de Londres s'emetia un programa en català, per exemple, o la Pirinenca, que estava vinculada al Partit Comunista i estava més en el món de l'Europa de l'Est, o Moscou, que també feia propaganda antifranquista en base a republicans. A més, tot el passatge de material clandestí, de les publicacions polítiques dels diferents partits, de la premsa que es va fer, es feia fora i s'entrava, em sortia, a vegades fins i tot coses que es feien aquí dins feien veure que es feien a fora, així doncs no els podien trobar. A més, l'exili va ser una plataforma de denúncia internacional i de suport de molts grups, partits i fins i tot governs. Hi va haver una solidaritat contra la dictadura, s'hi van fer mítings, manifestacions, fins i tot es rebien finançaments, el cas del Partit Comunista en Moscou, però la socialdemocràcia en Alemanya també van esquitxar molts diners. Franco no podia sortir de l'estat espanyol, no podia sortir de casa. Potser, és una hipòtesi, però em sembla que té fonament, hauria estat inviable la resistència a l'interior sense l'exili. O, en tot cas, la incidència que hauria tingut hauria estat molt menor. Setena tesi, l'exili com a una història de Catalunya paral·lela. És molt important pel desenvolupament històric, com hem dit. Té una dinàmica pròpia, l'exili, però que encara és molt desconeguda. De fet, parlant amb un aspecte de consciència nacional, els països catalans es retroben a l'exili. Hi ha una dinàmica de retrobament impulsada per l'autonomisme republicà dels anys 30, ja es havia començat en els anys 30 aquests elements de retrobament català, per dir-ho així, entre els diferents països catalans. He parlat això de Menorca, que es volia incorporar fins i tot en el Principat, que hi havia intents de crear governs autonòmics. Naturalment, això ho va tallar tot el franquisme. Ja el franquisme té un intent clar de genocidi identitari i, per tant, no ens ha d'estranyar aquest tall. Ara bé, l'exili fa possible una represa, un retrobament dels països catalans, amb uns elements molt clars. Per exemple, la revista Quaderns de l'exili, que parlava de 3 països i una nació, des de Mèxic, Joan Sales, Jordi Galí, Lluís Ferran de Pol, Josep Maria Ametlla, faran una defensa del conjunt nacional i, diguem-ne, defensa intel·lectual. El mapa dels països catalans serà l'anagrama de la revista, però no seran els únics. En Ferran Soldevila, per exemple, publica a la Revista de Catalunya el gener-març de 1943. Soldevila era l'historiador de la història de Catalunya i un dels
personatges claus del que podríem dir l'equip intel·lectual de la Generalitat Republicana, publica un article que es diu Catalunya i diu, al començament, Catalunya estrictament és el país, ho diu l'any 43, 1943, gener-març de 1943. Catalunya estrictament és el país comprès entre els Pirineus i la Sénia, entre el Cingle i la Mar, però els països catalans, el conjunt que ha estat a vegades designat amb el nom de Gran Catalunya, Prat de la Riba ho deia així, estan en realitat integrats per tots els països de llengua catalana, l'antic Principat de Catalunya en la seva màxima extensió, del Cinca a Salses, per tant, Catalunya del Nord inclosa, el Reialme de València i les Illes Balears. Un altre element, els Jocs Florals, serà la gran institució creada a l'exili, que permetrà relligar tota la intel·lectualitat dispersa per la diàspora i sempre defensarà aquesta noció de comunitat, de països catalans, de realitat nacional comuna. I, naturalment, Joan Fuster, que ja hem dit que empalmarà amb aquest exili intel·lectual, sobretot amb Vicenç Riera Llorca, un autor que des d'unes revistes, Pont Blau primer i després Xaloc, explícitament també defensaran aquesta idea. Fuster serà el gran popularitzador en qüestió de noms, l'any 62, per al gran públic. I, per tant, en aquells moments, parlem dels 60s i dels 70s, els països catalans serà una realitat assumida pel conjunt dels partits i grups de l'oposició antifranquista fins a la instauració autonòmica dels 80 i del cop d'estat de l'any 81. Vuitena tesi, i acabo aquí. L'exili implicar tots els sectors i grups socials, no tan sols les elits polítiques i culturals, sinó gent de tota mena d'edat i condició. Ara hem parlat de la mainada. La perspectiva de gènere, ara s'està començant a estudiar. Realment hi ha hagut, el MUME es va poder fer una exposició sobre dones exiliades que va ser pionera en aquest sentit. La dimensió social, les classes populars com eren, sovint, hem mirat molt els models d'èxit, però sovint vivien amb una gran precarietat. I de fet, doncs, realment aquesta dimensió social és la que encara no hem pogut aprofundir gaire. Penseu només en França, s'ha aprofundit en Mèxic, però en el que és la República Francesa, a l'haver-hi tanta i tanta gent, aquest component social realment és molt complicat de poder-lo fer. I bé, de fet, ja com a conclusió, l'exili constitueix la dimensió més internacional de la història de Catalunya. És una connexió directa amb els grans esdeveniments polítics d'Europa i d'Amèrica, sobretot, que tindrà una gran incidència a l'interior, però que també tindrà una gran incidència en els països d'acollida. Per tant, penso que és un deure la recuperació de tot aquest llegat. No es tracta d'una recuperació erudita, sinó d'una recuperació que ha de ser històrica, que relligui passat, present i futur. El Premi Nobel de Literatura del 2002, Imre Kertész, va dir: quan penso en Auschwitz, tal vegada, paradoxalment, tinc la sensació que penso més en el futur que no en el passat. Amb l'exili català antifranquista i amb la dictadura que el provocà, passa el mateix. El que ens ha de moure, estudiar-lo en profunditat, entendre'l, no és fer un mer exercici d'evocació del passat per se, sinó mirar d'evitar que aquesta mena d'episodis no es torni a repetir ni aquí ni enlloc, sobretot ara, que vivim ja plenament instal·lats en el segle XXI, amb més exilis que mai en l'àmbit internacional i que Catalunya ha tornat a tenir exiliats polítics amb alts càrrecs de representació com el mateix president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i els consellers del seu govern, com el que tenim aquí, Lluís Puig, que és un dels impulsors d'aquestes mateixes jornades i que per l'activitat que desplega podem considerar com una mena de conseller de Cultura a l'exili. Gràcies per la vostra atenció. No te'n vagis, podria ser alguna pregunta. Moltes gràcies a Enric Pujol per la seva magnífica intervenció i aquests apartats tan precisos. He vist que algunes persones preníeu nota. Sapigueu que tant la intervenció anterior de Montserrat Garric com totes les intervencions sortiran l'any vinent íntegrament en forma de llibre.
amb les il·lustracions corresponents, vull dir que ningú pateixi per si ara se li escapa alguna cosa. Agraïm també a l'Enric Pujol que hagi estat molt precís amb els 30 minuts de què disposàvem. Abans de passar a la següent conferència, hi ha algú que volgués fer molt breument alguna pregunta concreta, específica? Si no, passaríem al tema següent. Hi ha alguna pregunta més? Molt bé.